La consellera de Treball, Afers Socials i Família, Dolors Bassa, s'ha reunit aquest dilluns amb els ajuntaments usonencs que acullen els principals escorxadors de la comarca: Vic, Santa Eugènia de Berga, l'Esquirol i Sant Vicenç de Torelló. La consellera ha traslladat als batlles la feina que està fent la Generalitat per abordar la problemàtica que hi ha al sector, sobretot relacionada amb les falses cooperatives, i ha apuntat que al final serà la creació d'un conveni marc català de la indústria càrnia, que segons ella ha de permetre dignificar els llocs de treball i que les empreses siguin el màxim de competitives possible. Per tant, el que hem de fer és arribar al final de tot a un conveni català, un conveni marc català d'aquest grup, de la gent de les càrniques, però sobretot el que hem de fer és dignificar els llocs de treball i aconseguir que les empreses siguin el màxim de competitives possible, perquè, com deia, és un sector molt important per tot Catalunya. L'agroalimentari és el sector que ha aguantat aquest temps de crisi, per tant ara ha de continuar sent pioner, el que passa que ha de ser pioner a nivell econòmic, però també a nivell laboral. Amb tot, va s'ha explicat que no hi ha un calendari previst per posar en marxa el conveni català i ha detallat que en aquests moments s'estan treballant normes específiques a través de la taula de concertació. També ha anunciat que totes les decisions que es prenguin en aquesta taula seran vinculants. Llavors, davant d'aquests problemes que hi ha laborals, el que hem fet és fer unes taules de concertació. A nivell de Catalunya, des del mes d'abril estem treballant des de la Direcció de Relacions Laborals i el secretari general, el secretari de Treball també, amb fer concertació amb totes les patronals i amb els sindicats. En aquestes taules s'han arribat a uns acords, ara ja puc dir que han arribat a que tot el que es decideixi a les taules serà vinculant. Sabeu que el conveni és estatal, per tant, tots els canvis que hi hagi seran vinculants, i a més a fer un grup de treball, que començarà ara l'1 de setembre ja, d'analitzar cada un dels centres de treball, quines són les especificitats que té. Davant la problemàtica sorgida en els darrers mesos amb l'augment de les anomenades falses cooperatives en el sector de la indústria càrnia, la consellera de Treball, Dolors Bassa, s'ha reunit aquest dilluns, com dèiem, amb els batlles de les quatre poblacions usonenques que compten amb escorxadors per posar-los al dia de les accions que està duent a terme la Generalitat. Bassa ha explicat que la indústria càrnia és un sector importantíssim a la comarca d'Osona, que dona feina a més de 8.000 treballadors, i que és tan important pel PIB que genera com per les relacions laborals que comporta. Segons Bassa, el tema de les càrnies no és només un problema a Osona, també ho és en altres indrets del país, com Girona i Lleida. De la seva banda, el president del Consell Comarcal d'Osona, Joan Roca, ha apuntat que la indústria càrnia és molt important per la comarca, pel PIB que genera i els llocs de treball, però ha expressat que hem de ser capaços de dignificar aquests llocs de treball. Doncs a nivell d'Osona, el món de les càrniques per nosaltres és molt important. És molt important pels llocs de treball que s'ocupa i el producte interior brut que genera. Ara bé, també hem de ser capaços entre tots de dignificar tots aquests llocs de treball i tota la feina que es fa, i sobretot el que hem fet avui, que és posar, tots som administració, el món local, la comarca, però també la Generalitat de Catalunya, tots som administració i hem de treballar tots a la una per tal de saber on és el problema i quines són les accions a partir de fer a partir d'ara. L'alcaldessa de Vic, Anna R, ha celebrat la visita de la consellera per explicar als alcaldes en quina situació es troba el conflicte. R també ha deixat clar que a la comarca hi ha models de cooperativa que funcionen molt bé i per això considera que el problema no són les cooperatives, sinó les males praxis que hi ha en algunes d'elles i que repercuteixen en les condicions socials de molts treballadors. Que no hi ha una queixa de perquè hi hagin cooperatives, perquè aquí tenim models molt diferents en què les cooperatives funcionen molt bé, sinó les males praxis d'aquestes cooperatives. Llavors, si més no, en Vic, amb algunes cooperatives que puguin haver-hi mala praxis, ens repercuteix en que hi ha condicions socials potser del que puguin ser famílies per les hores que han de treballar, doncs que no poden donar tanta atenció als seus fills, amb tot plegat, que això ens repercuteix, doncs, evidentment, tant a les escoles com a la pròpia ciutat. Amb aquest acte s'ha volgut escenificar la unitat d'acció entre les diferents administracions per fer front a la temàtica de les càrnies d'Osona. Els joves del camp de treball de Calldetenes han arreglat la bassa del Blanqueig, un nou espai que ara es convertirà en el punt d'inici de la Ruta dels Molins. Aquest divendres passat, els joves del camp de treball de Calldetenes van presentar la nova bassa del Blanqueig. Es tracta d'un projecte de voluntariat ambiental de Calldetenes i que ha consistit en arreglar i millorar la zona. En total hi ha participat una vintena de joves durant tot el mes de juliol. L'espai recuperat convida ara a passejar i a prendre la fresca a les taules instal·lades sota l'ombra dels arbres.
En la presentació es va explicar els treballs realitzats amb l'acompanyament de la brigada municipal i de l'equip de monitors. Aquests treballs han consistit a protegir la bassa amb tanques de fusta, en desbrossar la zona, construir i col·locar taules de pícnic, decorar aquesta zona, construir un pont i una escala per accedir a la bassa, crear un camí, etc. Aquest nou espai de la bassa del Blanqueig es convertirà en el punt d'inici de la Ruta dels Molins, tan coneguda a Call d'Atenes. Doncs ha estat un camp de treball que hem fet aquest estiu, aquest mes de juliol, que ha permès solucionar un dels problemes que teníem detectats en la Ruta dels Molins, que era el punt d'inici, des d'on s'agafava la Ruta dels Molins. No? I gràcies a fer aquesta intervenció i la feina que han desenvolupat aquests joves, doncs el que es pot fer i el que ara és palpable és que pots entrar a la Ruta dels Molins des del mig del poble. Era una cosa que ens feia molta falta i d'aquesta manera estem solucionant també el seu enllaç a través de la variant, que és la part que faltarà, aquesta connexió amb les obres de la variant a través d'un bosc que falta, d'un petit bosquet, i llavors ja connectar amb la Ruta dels Molins. No? Vull dir, el que hem fet en certa manera és centralitzar i fer més proper la Ruta dels Molins perquè es pugui agafar des del centre del poble. Aquesta presentació tan especial servia com a acte de cloenda del camp de treball de Call d'Atenes 2016, anomenat Recuperem la bassa del Blanqueig, que s'ha desenvolupat, com dèiem, durant tot el mes de juliol. Aquesta ha estat la quarta edició d'aquesta proposta estiuenca, que combina formació i activitats lúdiques al municipi. Així, 21 joves han realitzat diverses tasques per millorar i adequar aquest espai de Call d'Atenes perquè ara en pugui gaudir tothom. Els joves voluntaris van ser els encarregats d'exposar els diferents treballs d'adequació que s'han realitzat en aquesta zona, que ara moltes persones podran redescobrir. Aquest dilluns, dia 1 d'agost, s'ha presentat la Festa Major de Manlleu 2016. A l'acte hi han assistit representants del Festa Jove i de la Festa del Serpent, dues activitats celebrades en el marc de la Festa Major. Així com també hi han intervingut l'alcalde de Manlleu, el senyor Àlex Garrido, Maria Josep Palomar, regidora de Noves Tecnologies, Transparència i Atenció Ciutadana, Judit Cózar, dissenyadora del cartell de la Festa Major 2016, Pere Callís i Laura Sitjà com a organitzadors de la Festa del Serpent i Gerard Vallejo, Neus Ros i Marc Bassas, com a membres del Festa Jove. La Festa Jove 2016 ja escalfa motors. L'organització de l'esdeveniment va presentar les activitats que es portaran a terme entre el 5 i el 15 d'agost. Entre elles no hi faltaran proves clàssiques com els 296 de Manlleu, els Jocs Tontos, el torneig de Birrapong o el torneig de futbol organitzat pels Àngels Caiguts. Entre les novetats més destacades d'aquest any destaquen la tria d'un bailet i un serpent a l'acte de cloenda, a l'enterrament de la bota, així com també el sopar de celebració del 15 aniversari del Festa Jove, on des de la comissió esperen que sigui un acte molt participatiu i que passi gent de totes les edats. A nivell dels actes estrictament de Festa Major, intentem seguir la línia de cada any, una línia que entenem que és una línia d'èxit i que amalgama el talent local, per tant, una aposta decidida pels artistes de la nostra ciutat, pels artistes de Manlleu, i també, com no, d'artistes i grups consolidats d'arreu del país. I també destacaria aquest any les habaneres, evidentment és un acte tradicional de Festa Major, però aquest any ens ve un grup d'habaneres de l'Esquirol. Aquest any, per Festa Major, tenim tres exposicions que entenc que són molt potents, dues al Museu del Ter i una aquí a la sala d'exposicions de Can Puget. Els concerts també són un dels punts forts del Festa Jove. Aquest any, com a caps de cartell, actuaran al pavelló grups com l'Endacaris Muertos o Desacato, acompanyats d'altres bandes com Crònic, Albert Crocs o Sixtus. Aquest divendres, el tradicional Cantabars donarà el tret de sortida a un Festa Jove que també tindrà novetats. Com sempre, Festa Jove donarà el tret de sortida amb el tradicional Cantabars aquest divendres a partir de les 10 del vespre des de dalt Vila fins al pavelló. Aquest any augmentem el nombre de bars, també augmentem el nombre de cantadors i cantadores i és una activitat que es va consolidant any rere any. Després del Cantabars, com deia, apostant més pel talent local, tindrem el grup de versions Sixtus, que la majoria dels seus integrants són de Manlleu, i també després en DJ Guillem Sánchez, que també és manlleuenc. Les samarretes i els gots de Cantabars ja es poden comprar cada tarda a partir de les 6 i fins a les 12 de la nit al casal Boira Baixa. El diumenge 7 d'agost, Dani Tremendo realitzarà un monòleg concert a l'embarcador del Ter i el dimarts 9 d'agost, un grup de teatre de Sant Hipòlit realitzarà el monòleg Les vagines parlen d'ells.
L'organització també destaca la novetat de l'últim dia, on en l'enterrament de la bota, acte que s'està consolidant any rere any en una batalla de jocs entre els serpents i els vailets, enguany sortirà el serpent i el vailet de l'any, on qualsevol qui ho desitgi es podrà autopresentar o bé la pròpia comissió de Festa Jove podrà designar les candidatures. La Festa del Serpent arriba enguany al seu 11è aniversari i ha incorporat algunes novetats al seu espectacle. El 14 d'agost el serpent abandona la Devesa de Manlleu i creua el riu Ter per perseguir pels carrers de la ciutat el vailet que li ha robat el diamant mentre ell bevia aigua del riu. Aquesta persecució omple els carrers de gent, de música, de dansa i de foc. Un espectacle on el riu Ter i els carrers del centre de la ciutat són el testimoni viu d'aquesta llegenda feta festa. Com a novetat també pensem que fa, ja aquest any, és important destacar que fa 10 anys del Serpent dels Menuts, 10 anys que pensa també acabar d'omplir la diada amb aquests tallers i amb aquest espectacle pensat més per la mainada, que el resultat també ho podem veure gaudir cada any amb la participació de molt públic que ve d'arreu. No? Una de les novetats d'aquest any a destacar i és que per primera vegada a la història del Serpent no tenim narrador, tenim narradora. Creiem que això un any o altre havia de passar i ja que encetem, com qui diu de nou, després del 10è aniversari, doncs hem dit, doncs va, aquest any és una noia manlleuenca, ja la veureu un cop surti per la Devesa, tothom la coneix, gran part de Manlleu la coneix, i res, que ens feia molta gràcia doncs, trobar aquesta part d'una persona femenina que liderés una miqueta l'espectacle a partir de que surt de la Devesa. Durant tot el dia 14 d'agost es fan activitats pels més petits lligades a la Festa del Serpent i és a partir de les 10 de la nit quan comença l'espectacle. Durant l'acte de dilluns al migdia a les escales de la plaça Fra Bernardí de Manlleu es va presentar també el cartell de la Festa Major i la Festa del Serpent que es celebrarà entre el 12 i el 16 d'agost. El que és la part rodona, he volgut realment fer un homenatge a el que era la plaça antiga de Manlleu, vale? La forma rodona que tenia, que a mi realment m'agradava moltíssim, m'agradava el tema de l'aigua, no? He siluetejat molts monuments de Manlleu típics, d'acord? I darrere he posat com una espècie de sol lluent, vale? Com és el d'avui, vale? Amb la color que fa, per donar la sensació d'energia, no? De vivacitat, de festa, de que la gent ha de sortir amb moltes ganes del poble. La gent d'aquí baix seria la gent del poble que assenyala els monuments de Manlleu, vale? Del qual estan orgullosos i se senten molt identificats, i el que és la textura de la gent seria la textura de l'aigua de l'antiga font de Manlleu. S'ha presentat també Manlleu Mòbil, l'aplicació oficial de l'Ajuntament de Manlleu, amb tota la informació d'interès per la ciutadania i els visitants. Què és aquesta aplicació? Doncs és que tingueu informació de la nostra ciutat de Manlleu, tant des dels ciutadans com les persones que ens vinguin a visitar. Bàsicament, què hi ha dit novetat? Aprofitem avui que fem la Festa Major i que presentem la Festa Jove, perquè hi ha un primer apartat quan just entres en la primera pantalla, que sempre totes les festes que estiguin en aquell moment doncs, en actiu, sempre hi ha un apartat on podreu consultar tots els actes que es faran. No? Des d'aquí podeu visitar, doncs, en aquest cas teniu tot el que hem presentat avui aquí, no? el programa de Festa Major, el programa del Festa Jove i tot el tema de la Serpent. El 30 de juliol va ser un dels dies més animats de la festa. Sembla molt prim, però ho fa així. Thank you.
Thank you.
El Casal d'Estiu Esportiu del Foment de Tona ha adquirit aquest 2016 una nova dimensió i s'ha convertit en un món d'il·lusió, màgia i diversió. I és que aquest any ha girat al voltant del circ. Un munt de nens i nenes d'entre 2 i 3 anys i fins a 12 anys estan gaudint aquests dies d'un munt d'activitats relacionades amb el circ i també de moltes activitats esportives. D'aquesta manera s'han pogut endinsar en el món del circ, amb setmanes temàtiques adaptades per edats i casals. Han pogut viure experiències equilibristes, també fer de pallassos, fer malabars, viure experiències amb animals i fins i tot practicar la màgia. Bé, aquí al Casal del Foment d'Esports, cada any agafem una temàtica diferent. Val? Aquest any tenim el que és la temàtica del circ i hem fet setmanes temàtiques. Val? Llavors hem fet la setmana dels malabars, la dels pallassos, hem fet la dels acròbates i ara avui fem la gran festa del circ, que cada any a finals de juliol fem el que és el gran espectacle final. Final, però no tanquem el casal. Tenim el casal obert fins al 9 de setembre. I tot això ho han combinat amb esports com el tennis, el minitennis, el pàdel, el bàsquet, el futbol, el minigolf, el vòlei i moltes coses més. Han fet un munt de tallers d'expressió, de jocs, de cançons, de danses, de psicomotricitat, d'aquagym, espectacles de màgia, ombres xineses, disfresses, maquillatge, gincames, jocs de pistes i d'orientació, manualitats, jocs d'aigua, piscina, sortides setmanals... En definitiva, els participants del Casal d'Estiu Esportiu del Foment de Tona estan tenint un estiu de luxe. A més, també han pogut prendre consciència i fer tallers i manualitats d'aprendre a cuidar el medi i per treballar el material reciclat. I de calor no n'han passat ni gens ni mica, perquè a la piscina s'han fet també un munt d'activitats supervisades per tot el personal d'aquest casal. Com podreu comprovar, realment el Foment d'Esports s'ha viscut un món d'il·lusió, de màgia i de diversió.